portat un amic aquí que no ho conec de res, però que hem parlat una estona. Ah, hola, com et dius? Ah, molt bé, molt de gust. Molt bé, què? Oh, hem d'ensenyar alguna cosa al mòbil, no? Ostres, jo els missatges del mòbil vaig molt bé. Això. Missatges del mòbil? Si me l'enviu jo mateix. Clar. Tu ens pots ajudar? Exacte, sí. Com has dit que et deies? Ramiro. A Ramiro. Molt bé. No. Què? Ens envies un missatge? Exacte, sí. Alguna endevinalla, alguna que et passi pel cap? Som-hi, doncs. Sí? Jo us Ganes, eh? Difícil, Sí. Algo difícil. Ja està, ja us ho he enviat. No. No t'arriba? No, us ho he enviat en el del bar, Ah! Us l'he enviat aquí al bar. El telèfon del bar. Ah, l'has enviat aquí? Sí, ara què diu això? Vine, Albert, ja ens ho desxifrem. Hòstia, és difícil, Tio, però mira canviar un missatge aquí, s'ha de tenir pel broig, Sí. Només ho pot fer un desconegut. Esc? Esc? Una pastanaga? Sí, sóc un pastanaga. Molt? No. No què? Una vocal o una consonant? Una vocal. Una vocal? Personatge. Sóc un personatge. Un personatge, sí senyor. Molt? Molt. Meditat. Meditat? Meditat? Sí. No. Meditat no, Mediàtic. Mediàtic. Un personatge molt mediàtic. Sóc un personatge molt mediàtic. Jo faig aquell que fa tanta ràbia que va repetint el que hem endevinat l'altre, Sóc un personatge molt mediàtic. Molt mediàtic. De on? De... MXC? És un país? És un país. És un país. Mèxic. Mèxic. Sóc un personatge molt mediàtic de Mèxic. De Mèxic? Sí, senyor. Vale. Em sembla que em sona. Sí, a mi també, sí. Hi ha molts, no? Sí, i tant, Pancho Villa. Estoc? Estic? Molt? Reclinat? Reclinat? Clenxinat? No. Estic molt... Acaba en bat? Sí. En bat. Acaba en bat. Relacionat? Soc un personatge molt mediàtic de Mèxic i estic molt relacionat en la mona. La mona de Pasqua? Sí, bona, molt bé, seguiu. No, en la? No. Us enganyo, va. Hòstia, no et diguis mentides. En la? En el món. En el món. Això. De la gastronma. Gastromania, com es diu allò de menjar? Gastromia. Aneu bé. Vas bé. Gastronomia. Val, ja el tenim tot. Soc un personatge molt mediàtic de Mèxic i estic molt relacionat en el món de la gastronomia. Aquí està. Et sona, tu, això? Jo? Que sàpiga. Hi ha mexicans en cantínfols i prou. També, és com tu. Hòstia, ja ho sé. Qui? Doncs digues, ja... Va, que ens hi van 30 euros, per exemple, Aquest, on diu, en Pancho. En Pancho què? No me'n recordo el cognom que té. En Pancho segur, si és mexicà, segur que es diu Pancho. Vas bé. Sí? Vas bé. Pancho, no et sona un Pancho? Pancho què? No. Digues, Pancho. Pancho? Hòstia, que se'ns acabarà el temps, De la gastronomia. Pancho Villa. Pancho Villa. L'Emiliano Zapata tampoc, no? No, Pancho és bo. Pancho. Per quin en ve? Hòstia, no, el cognom no me'n recordo. Però jo no... Com? Un dia me'l vas dir. En Colat? En Colate? Sí, Colate. En Pancho Colate. És aquest? És en Pancho Colate. Som uns cracs, Som uns cracs. Això ho tenim guanyat, Sí o no? Adelante. Ja ho tenim, això. 15.000 euros de pop, vam dir, no? 15.000 euros de pop. Quan tornem a ensejar? Avui a les 6. I què fem? A estudiar llibres. Avui una mica de diccionari. Va, molt bé. Ens veiem després.